Hola, sóc la Joana I dirigeixo la Reserva de Biosfera del Montseny. Aquest any estem molt contents perquè fem 40 anys. La Reserva de la Biosfera és molt important perquè posa també en valor la població local I també li dona feina, és a dir, que dinamitza determinades economies I té una fracció d'ocupació important. L'Associació de Propietaris de Montseny estem plenament implicats amb el projecte que lidera la Reserva de la Biosfera de Montseny, que pretén analitzar una mica quins reptes I oportunitats ens aporta el canvi climàtic. Què hem de fer perquè mitigar els problemes que ens pot aportar? Possiblement requereix una diferent forma de gestionar doncs, els boscos.